El comitè d'ètica és un grup encaminat una mica a donar respostes a aquelles qüestions que sorgeixen a les consultes dels equips en el dia a dia i que no es resolen d'una manera científica. És a dir, quan tenim un hipertens, un diabètic o una fractura, científicament tenim la resolució, però hi ha un moment en què els valors, les creences de les persones, dels que estan a cada banda de la taula, intervenen. I en aquest moment moltes vegades hi ha uns dubtes que no estem acostumats a resoldre i que un comitè d'ètica sí ens pot ajudar a resoldre'l. En l'equip es va generar un dubte sobre un pacient al qual se li havia diagnosticat una infecció per el virus de la immunodeficiència, per l'HIV, i ell no volia que aquestes dades constessin a la seva història clínica, i això la doctora, la seva metge, se li va generar el dubte de si de què havia de fer. Sabem que a la nostra empresa tenim el comitè d'ètica i vam fer la consulta per correu electrònic. Ens van respondre tota una sèrie de reflexions sobre quines lleis havien consultat, quins són els principis ètics que tenen el conflicte en aquest cas, i ens van respondre que el consell sempre és intentar que el pacient pugui arribar a entendre el beneficiós que és per ell que aquesta informació consti al seu historial mèdic. Són aquestes consultes barrejades sobretot amb valors, no? I que no hi ha una resposta clara. Tenim moltes consultes de final de vida, de no acceptació de tractaments, de principi de vida, registres, confidencialitat. Si, per exemple, un pacient té un VIH, què li dic? Li dic a la dona? No li dic a la dona? Què faig? Què deixo de fer?